Aquest passat divendres 10 de desembre, Comissions Obreres del Vallès Oriental Maresme va celebrar el seu Consell Intercomarcal a la sala d'actes del Centre de Recursos Agraris, a la masia de Can Ribes, de les Franqueses del Vallès, amb l'assistència de més d'una vuitantena de membres del Consell. El Consell es va iniciar amb un minut de silenci per recordar tots aquells companys i companyes que ens han deixat durant aquest any. En el transcurs del Consell, Ovidi Huerta, secretari general, va presentar l'informe general de balanç anual i el pressupost per al 2011. Aspectes com el context econòmic, l'acció sindical territorial, solidaritat i cooperació, l'acció sindical en els centres de treball, afiliació i la selecció sindical han estat els eixos en els que ha girat la presentació de l'informe. El Consell Intercomarcal és el màxim òrgan entre congressos i es discuteixen i s'estableixen les línies generals d'actuació del sindicat. L'elecció dels membres del Consell inclou l'executiva i es fa atenent l'afiliació de cadascuna de les estructures i es prioritza la participació de grans seccions sindicals del territori.